La història de la meva família. Soc l'Arlet i us explicaré la història de la meva família. Ara visc amb el pare i el meu germà Roc. De vegades, quan surto de l'escola, anem a veure pel·lícules al cinema. També hem pintat la meva habitació amb el meu dibuix preferit. Cada dia el pare em llegeix un conte abans d'anar a dormir i em recorda que m'estima molt. El meu pare és el millor del món. Alguns dies visc amb la mare i juntes anem a jugar al parc que hi ha al costat de l'escola. Fem dibuixos amb una barreja màgica que hem inventat, que s'infla com els pastissos si la posem al microones. Un dia vam anar a buscar un gos a la protectora i sortim a passejar-lo després de tornar de l'escola. La meva mare és la millor del món. Sí, els pares ja no viuen junts. Encara recordo quan ens ho van explicar. Feia dies que a les nits sentia sorolls i crits. No em sentia còmoda. Estava angoixada. Em costava molt dormir i tenia por perquè no entenia què passava. Una nit vaig veure que el pare i la mare es barallaven. Vaig sentir que parlaven del Roc i de mi, que estaven preocupats per nosaltres. No entenia res. Què era allò que ens havien de dir? Nerviosa, vaig tornar corrents al llit, em vaig tapar amb la manta i vaig començar a plorar. El Roc, el meu germà gran, em va sentir. Em va preguntar què em passava. No sabia com explicar-li. Estigues tranquil·la, Arlet. Què et passa? He vist que el papa i la mama s'estan esbarallant. Deuen haver tingut un mal dia, germaneta. No et preocupis. Però, Roc, s'estaven cridant i parlaven de nosaltres. Ens han de dir alguna cosa. Una cosa? Quina cosa, Arlet? No ho sé, però deien que no sabien com dir-nos-ho. Que potser hem fet alguna cosa malament? Vaig estar neguitosa tota la nit i vaig somiar que la mare i el pare marxaven de casa. Em vaig despertar de cop i vaig posar-me a plorar. El pare em va sentir i va venir a l'habitació per veure què em passava. Li vaig explicar que a la nit els havia sentit barallar-se i que estava molt preocupada. Aleshores em va dir que no m'amoïnés. Tenien una cosa important a dir-nos i que en parlaríem al vespre, tot sopant. Va passar tot el dia sense poder pensar en res més. Un cop a casa, amb el meu germà, sentíem una barreja d'emocions, sobretot por i angoixa. Més tard va arribar la meva mare de treballar i tot seguit el meu pare de fer la compra. Entre els quatre vam preparar el sopar i vam seure a taula. Va arribar el moment i el pare es va posar molt trist i seriós. Papa, què passa? La mare i jo hem de dir-vos una cosa. Fa un temps que el pare i jo no estem bé junts i hem decidit que començarem una nova vida separats. Com que us separeu? Què vol dir separar-se? No entenia res. Vol dir que la mare i jo ja no continuarem vivint junts. La mare s'anirà a viure a una altra casa. Però... i nosaltres què? Vosaltres estareu una setmana amb cadascú de nosaltres. Una setmana aquí, a casa amb el pare, i una altra amb mi, al nou pis. Després d'uns quants dies, encara no m'hi havia acostumat. Uns dies a casa del pare, uns altres a casa de la mare... I si volia convidar les meves amigues i encara no sabia a quina casa aniria? No podia més
I si tenia el meu jersei preferit a casa la mare i jo era a casa el pare? Estava feta un embolic. Sort en tenia del Roc, que sempre m'ajudava. Les meves amigues i els meus amics també m'estaven ajudant molt, perquè em deien que no m'amoïnés. Caro tindria moltes oportunitats de viure noves emocions i experiències. Ara, el Roc i jo estem molt contents, perquè el pare i la mare són feliços. Fem moltes activitats cada dia i ens ho passem molt bé. M'adono que no havia d'estar tan trista per la separació, perquè ara passem més temps junts i sabem que tant la mare com el pare ens estimen molt i mai ho deixaran de fer.